Molt bona nit. La seu de la MB ha estat aquest dimarts a l'escenari d'una trobada de negociació entre Esquerra Republicana i el PSOE. En un comunicat conjunt, les dues formacions han assegurat que avancen els instruments per resoldre el conflicte des del respecte i el reconeixement institucional mutu. Esquerra i PSOE afirmen haver constatat avenços en la definició dels instruments necessaris per a canalitzar el conflicte polític sobre el futur de Catalunya en la tercera reunió dels equips negociadors que s'ha dut a terme avui a Barcelona en un comunicat conjunt signat pels dos partits. També afirmen que ho faran des del respecte i el reconeixement institucional mutu i asseguren haver trobat coincidències notables pel que fa a la recuperació de drets socials, civils i laborals i que cal activar una via política. Així, la novetat d'aquesta tercera la reunió és que asseguren haver avançat a la definició dels instruments per resoldre el conflicte. En la trobada hi han participat per part del PSOE el ministre de Foment en Funcions i secretari d'Organització del PSOE, José Luis Sabalos, la vicesecretària general Adriana Lastra i el secretari d'Organització del PSC, Salvador Illa. Per part d'Esquerra hi han estat el portaveu al Congrés, Gabriel Rufián, la portaveu del partit, Marta Vilalta, i el president del Consell Nacional de la Formació, Josep Maria Jové. Abans de la reunió d'aquest dimarts, els republicans van advertir que en cas que hi hagi acord no serà abans del gener. El PSOE vol la investidura com més aviat millor millor, però els republicans creuen que el calendari judicial i polític previst per aquest mes pot condiciar les negociacions. Coincidint amb aquesta nova trobada entre republicans i socialistes, a la seu d'Esquerra ha aparegut una pintada de color groc a terra que afirma l'autodeterminació no es negocia. Cal dir que la d'aquest dimarts ha estat la tercera trobada formal entre les dues delegacions per negociar la investidura de Pedro Sánchez i la primera a la capital catalana. Tant l'hora com el lloc de la reunió s'ha amagat fins a l'últim moment. Finalment, el lloc escollit ha estat la seu de l'àrea metropolitana de la capital catalana, lluny del centre de la ciutat. Compte enrere per la posada en marxa aquest gener de la zona de baixes emissions Rondes Barcelona, que inclou municipis metropolitans com Esplugues. Aquest dimarts, la tinenta d'Ecologia, Urbanisme, Infraestructures i Mobilitat de l'Ajuntament de Barcelona, Janet Sanz, i el regidor d'Emergència Climàtica i Transició Ecològica, Eloi Badia, han presentat l'ordenança municipal que es debatrà en ple el proper 20 de desembre. Després d'acceptar el 45% de les 1.815 al·legacions rebudes procedents de 130 persones o col·lectius, el text de la zona de baixes emissions rondes de Barcelona està més a prop de la seva aprovació definitiva. Aquest dimarts, la tinenta d'Ecologia, Urbanisme, Infraestructura i Mobilitat de l'Ajuntament de Barcelona, Janet Sanz, i el regidor d'Emergència Climàtica i Transició Ecològica, Eloi Badia, han presentat l'ordenança definitiva que es votarà en el plenari del 20 de desembre i que tirarà endavant amb els vots d'Esquerra Republicana i Barcelona pel canvi. Una de les grans novetats del text final és precisament una al·legació del grup republicà acceptada pel consistori barceloní. Les persones que disposin d'uns ingressos iguals o inferiors a 8.000 euros anuals i que necessitin el seu vehicle per treballar, el podran utilitzar durant un any per accedir a les rondes, encara que sigui contaminant. Això sí, hauran d'inscriure el seu vehicle sense etiqueta de la DGT en un registre metropolità per tenir aquesta moratòria vigent durant tot el 2020. Badia i Sanz han reconegut l'esforç del consistori per combinar la lluita en favor del canvi climàtic i l'ajuda als col·lectius més vulnerables. Acompassem la moratòria que tenien els vehicles de mercaderies, de transport pesat i de transport col·lectiu, amb, aquí no se'n descapa, estem parlant doncs, amb aquell autònom doncs, que segurament no està catalogat com un vehicle de mercaderies, però fa una activitat professional i està doncs, altament precaritzat perquè no arriba a aquests ingressos que hem situat en aquest i pren més 10%. Que amb les al·legacions que se'ns han presentat i amb les negociacions dels últims dies i setmanes, incorporem els col·lectius més vulnerables i fan, per tant, que sigui una zona de baixes emissions que no deixa ningú enrere, perquè per nosaltres era importantíssim que la zona de baixes emissions Sigui una proposta que que garanteixi que lluitem contra la fi del planeta, perquè ens preocupa no, moltíssim aquesta situació i contra la situació d'emergència climàtica i de salut pública que patim, però també que garantim que tothom arriba a final de mes. A més, les unitats mòbils de mitjans o els vehicles amb cambres frigorífiques s'han inclòs en un llistat de vehicles singulars que estaran fora del veto a l'entrada de la zona de baixes emissions, ja que presenten un període d'amortització més llarg per la tecnologia que incorporen. D'altra banda, les sancions es distingiran entre lleus, 100 euros per vehicles lleugers, com turismes, furgonetes i motocicletes, greus, amb una càrrega de 200 euros per vehicles de transport col·lectiu i de mercaderies, i molt greus, amb 500 euros. A més, es sanciona la reincidència. A partir dels 90 minuts de trajecte, el temps màxim que es triga per creuar la ciutat de Barcelona, el vehicle contaminant, que continua per la zona de baixes emissions, rep una segona sanció. Així pot passar d'una sanció lleu a una greu i la greu a una molt greu. Amb les al·legacions incorporades, el consistori ha presentat aquest acord tancat que espera obtenir més suports dels partits polítics. Entenem que estem davant d'allà d'un text tancat, i en tot cas els acords que ara puguem acabar d'arribar amb la resta de formacions que es vulguin sumar seran acords complementaris però que ja no tocaran més, podríem dir, l'objecte i l'àmbit d'actuació d'aquesta doncs, ordenança. El que volem és que el 20 de desembre s'assumin més. Per tant, seguim treballant. Seguim treballant perquè totes aquelles mesures que, d'alguna forma, eh, millorin, no?, incorporin elements doncs, que fins ara no han estat incorporats en l'ordenança, puguin sumar a altres grups i que sigui un acord encara més ampli. Ja ho és. Janet Sanz ha destacat la importància de la creació de la zona de baixes emissions, que suposa 20 Madrid centrals i que col·loca Barcelona com a referent en la lluita per l'emergència climàtica, ja que moltes ciutats europees que han tirat endavant aquesta iniciativa tenen un trànsit molt inferior al de la ciutat com tal, com és el cas de Londres. Sanz també ha aprofitat per reclamar que s'actuï per reduir la contaminació des de la Generalitat i l'estat espanyol amb propostes concretes com la finalització de la línia L9 o la millora del servei de rodalies. A més, ha animat a l'aeroport del Prat i al port a crear les seves pròpies zones de baixes emissions. La possible ampliació de l'aeroport continua sent un mal de cap per Gavà i Castelldefels, que temen que pugui tornar-se a produir-se un problema de sorolls. Per aquest motiu, els dos ajuntaments i els veïns afectats ja han creat un front comú per vigilar i oposar-se a qualsevol acció que pugui perjudicar la qualitat de vida de Gavanencs i Castelldefelencs. L'alcaldessa de Gavà, Raquel Sánchez, i l'alcaldessa de Castelldefels, Maria Miranda, han mantingut una reunió amb representants de l'Associació de Veïns Gavà Mar, l'Associació de Persones Afectades per la Contaminació Acústica de la Navegació Aèria i les plataformes Preservem Castelldefels i Prou Soroll. A la trobada celebrada ahir a l'Ajuntament de Gavà, s'ha decidit actuar de manera conjunta i consensuada per evitar una ampliació de l'aeroport de Barcelona que alteri l'actual funcionament de la infraestructura. La licitació de la nova terminal satèl·lit i un nou pla director amenaçen l'actual operativa amb pistes segregades, consensuada amb el territori, que ha aconseguit minimitzar la contaminació acústica que provoca l'activitat aeroportuària sobre els municipis de Gavà i Castelldefels. Sobretot no? un missatge d'unitat, un missatge de coordinació i un missatge doncs, de que bueno, tenim clara no? que, quins són els interessos que, que defensem els ajuntaments, les institucions, però també eh, de la mà de les associacions de veïns, que sentin tots doncs, recolzats i respaldats pel seu ajuntament, que en el seu cas doncs, bueno, hem de ser els seus referents a la defensa dels seus interessos hem parlat de la possibilitat de treballar conjuntament per crear-ne un observatori eh, de l'aeroport amb el que estiguem eh, tots eh, implicats i on eh, directament eh, doncs els moviments veïnals, les plataformes veïnals i, la, eh, i també les institucions puguem treballar de forma conjunta per un objectiu comú que com eh, doncs sempre expliquem sobretot és la minimització d'aquest impacte acústic sobre el nostre territori. L'alcaldessa de Gavà, a més, s'ha posat a disposició dels veïns i veïnes per cercar solucions a les amenaces d'una futura ampliació de l'aeroport del Prat des del comitè executiu del Airport Regions Council, del que n'és membre. L'ARC és un òrgan consultiu del Parlament Europeu que aplega una trentena de ciutats i regions que tenen en comú la seva proximitat a un aeroport internacional. Els Mossos d'Esquadra han detingut tres homes infraganti durant un robatori a un pis de Castelldefels. Es tracta d'un grup organitzat que havia comès altres delictes en diversos municipis catalans. Tres homes de 24, 19 i 27 anys de nacionalitat xilena i mexicana i veïns de Barcelona i Badalona van ser detinguts el passat 26 de novembre com a presumptes autors de diversos delictes de robatori en força a diversos municipis catalans, entre els quals hi ha Castelldefels. Precisament se'ls va enxampar infragant i cometent aquest delicte a un pis de territori castell de Falenc. Els tres homes van ser arrestats en aquell moment en possessió d'objectes que havien estat sostrets del domicili, com joies i diners. Aquests objectes van ser retornats al seu propietari tan bon punt ho va permetre la investigació. Aquesta va començar a finals de novembre, quan els agents van relacionar diversos robatoris succeïts al Vallès Oriental i Occidental amb un únic grup organitzat. Per aquesta raó, agents de la DIC i de la Unitat d'Investigació de Rubí van organitzar un dispositiu amb la finalitat de detenir els seus integrants. L'endemà del seu arrest, els agents, amb una ordre judicial del jutjat d'instrucció de Rubí, van entrar al domicili que tenia el grup a Barcelona. Les investigacions van permetre més vincular els tres homes amb els altres sis fets delictius anteriors. Els detinguts van passar el 29 de novembre a disposició del jutge d'instrucció en funcions de guàrdia de Rubí i el jutge va decretar el seu ingrés a presó. No sempre és necessari receptar fàrmacs. Els metges, infermers i treballadors socials de la ciutat de l'Hospitalet també recepten activitats. La segona gran ciutat catalana està implementant als centres d'atenció primària el programa de prescripció social. A través d'aquesta iniciativa es proposa als pacients formar part d'activitats que organitzen entitats. L'objectiu, millorar el seu estat emocional. No sempre tothom qui va al metge necessita un fàrmac. Fer esport, conèixer gent o participar en alguna activitat també millora la salut. Per això, els centres d'atenció primària de la ciutat estan implementant la prescripció social. Aquest programa permet oferir als pacients activitats impulsades per entitats. L'objectiu és millorar el seu estat emocional i ajudar-los, per exemple, a combatre la soledat o a passar la tristesa d'un dol. Aquelles eh, prescripcions que fèiem amb persones que venen amb problemes de la vida diària, que no necessiten eh, una resposta farmacològica típica, sinó que necessiten un altre tipus de resposta i els deies pues, potser el que necessites és sortir, anar a fer alguna activitat, conèixer gent... No? Totes aquestes activitats que fins ara quedaven una etiqueta en, en un limbo, la, a través de la prescripció social el que fem és eh, lligar-ho i donar-li una consistència. Així doncs, metges, infermers i treballadors socials recepten les activitats que més s'adequen a cada pacient i després en fan el seguiment. Li dones una prescripció, que és com una recepta electrònica, el que, el que passa que en comptes de d'haver-hi un fàrmac, hi ha una activitat. I tu, en, un, en unes setmanes, truques a aquella persona i li preguntes com ha anat aquella activitat, com se sent i si, si està anant o no està anant i si no hi està anant, per què no hi està anant. Hi participen una desena d'entitats que ofereixen prop de 70 activitats i l'objectiu és anar ampliant-ho. Pot ser una eina bona perquè la gent... per donar-nos a conèixer la gent i sobretot perquè mm, sabem que hi ha molta gent eh, angoixada i que no sap on on dirigir-se o no sap inclús si en el seu barri hi ha alguna mena de servei d'aquests, i això ho, pot, ho potenciarà. Aquest nou programa és una de les reivindicacions del pacte en defensa d'una salut pública de qualitat de l'Hospitalet i també dona compliment a un dels acords sobre salut comunitària recollits al pacte signat amb el Departament de Salut de la Generalitat l'any 2018. Barrejar alcohol i conducció és molt perillós per nosaltres i per tots els usuaris de la carretera. Aquest és el missatge que estan difonent els agents de la policia local, de Sant Andreu de la Barca, als alumnes de secundària en les xerrades de seguretat vial que han començat a la ciutat. La policia local de Sant Andreu de la Barca imparteix classes d'educació vial a més d'un miler de nens i nenes dels centres públics de primària i secundària de la ciutat. Durant aquests dies hem començat a donar les classes aquí als instituts, hem començat per l'Institut del Palau i bueno, parlarem sobre, sobre la importància de portar el cinturó de seguretat, sobretot en trajectes curts que es fan dintre del poble i després a quart de l'ESO eh, començarem a introduir ja el tema de l'alcohol molt important perquè són nois ja que comencen a sortir de festa amb amics. L'objectiu principal d'aquesta iniciativa és reduir i prevenir els accidents de circulació al màxim possible i que els escolars desenvolupin les competències necessàries per a una mobilitat eficaç, sostenible i segura per a tothom. Llavors eh, parlarem sobre la importància de saber què tipus de beguda estan consumint, eh, els efectes, i després, pues, clar, parlarem sobre, sobre la barreja aquesta, alcohol, conducció, i que comporta coses negatives com són accidents de trànsit i inclús la mort. La policia fa un seguiment directe i indirecte amb la tasca diària que farà la ciutat. El seguiment el fem nosaltres al carrer. Aquests nens que donem les classes eh, els veiem a diari, pràcticament al carrer, intervenim amb ells a vegades, no per temes de, de delinqüència, però bueno, qualsevol coseta els veiem al carrer i veiem les seves actituds, hi ha vegades també que tenim, tenim sorpreses i veiem a nois que hem tingut a les nostres classes i després han estat eh, dintre d'un accident de trànsit, involucrats, ¿vale? I llavors, eh, bueno, és el seguiment que fem nosaltres, el dia a dia. Enguany, la iniciativa compta amb el suport de l'ONG Stop Accidents, una entitat que treballa en l'ajuda i orientació de persones víctimes de sinistres. Els Reis Mags d'Orient necessiten ajuda i per això des de Creu Roja engeguen un any més una campanya de recollida de joguines solidària pels nens i nenes de l'Hospitalet de famílies amb dificultats econòmiques. Fins al 4 de gener es pot donar un cop de mà i lliurar joguines a la seu de la Creu Roja, a la Farga o el 13 de desembre al Circ Smile que cap nen de la ciutat es quedi sense joguina a la nit de Reis. Aquest és un any més l'objectiu de la campanya de recollida de joguines que Creu Roja du a terme durant aquestes setes nadalenques a la ciutat i que arriba a més de 400 nens i nenes de l'Hospitalet amb famílies amb dificultats econòmiques. Son niños de nuestra ciudad que tienen, están en situación de exclusión social o en posible riesgo social. Y entonces lo que buscamos es juguetes nuevos, novélicos, educativos y en la medida de la posible que sean cooperativos, es decir, que puedan jugar varios niños con ellos. Hemos iniciado la recogida en estos días y, bueno, sobre todo en la, en la oficina local de Cruz Roja Hospitalet, en la calle Miquel Peiro y Victori, podéis entregarlos y luego tenemos diferentes puntos repartidos por toda la ciudad. Els voluntaris de la Creu Roja són els encarregats d'ajudar a les majestats per fer arribar les joguines als nens i nenes de la ciutat. Sa majestat a Reis de l'Orient ens han demanat ajuda per repartir, preparar les bosses de joguines per als nens de la ciutat, nens i nenes de la ciutat, que no es quedin eh, aquesta nit sense cap regal. Per tant, aquí estem preparant eh, els, les bosses i desitgem que sigui una nit màgica per tota la ciutat, per tots els nens i nenes i que tots gaudeixin de de les joguines. Enguany, com a novetat, el divendres 13 de desembre, el Cirque Smile, instal·lat a l'Hospitalet, farà una funció solidària en benefici de la Creu Roja y nosotros pensamos que, la, que sería una buena idea vincularlo a la campaña, sobre todo en el sentido de que la familia llevara al niño, entretuviera al niño en, en el circo con las actividades y al mismo tiempo pues, pudiera colaborar con Cruz Roja. Entonces la entrada de ese día al circo sería una jugu un juguete con estas características. La recollida de joguines a diferents punts de la ciutat es perjungarà fins al 2 de gener. La joguina, a banda de ser nova, ha de ser educativa, no bélica i no sexista. L'Ajuntament de Molins de Rei ha presentat el Pla d'Acció de les Persones Grans per l'any 2019-2020. Entre les actuacions previstes destaca un nou centre cívic o més prestacions pel servei d'atenció domiciliària. L'accessibilitat, la participació activa i els serveis d'atenció a les persones són els tres eixos estratègics que han definit l'Ajuntament de Molins de Rei per millorar la vida de les persones grans a la vila. Ho especificen en el pla d'acció configurat pel període 2019-2020 que han presentat a la sala gòtica del Palau de Requesens. El document s'ha configurat a partir del treball participatiu en què han tingut veu els molinencs i molinenques de més de 65 anys, així com professionals i responsables polítics. Preveu set línies d'actuació, en concret, la millora de l'accessibilitat la mobilitat del carrer, la mobilitat, l'habitatge, la participació activa, l'oci i el lleure i els recursos socials i sanitaris uns àmbits que es pretenen reforçar amb més de 33 accions específiques, per exemple, l'adaptació de voreres i paviments, la instal·lació d'ascensors a tots els edificis públics, noves prestacions en el servei d'atenció domiciliària o un programa de suport als cuidadors. La Diputació de Barcelona, a través de l'Àrea de Cohesió Social, Ciutadania i Benestar, ha donat suport tècnic i econòmic al procés de diagnòstic i d'elaboració del pla. També ho ha fet l'associació Siena. L'objectiu és destacar en respondre a les necessitats del col·lectiu de població envellida, que és que cada vegada major. Els usuaris dels parcs de l'àrea metropolitana de Barcelona valoren amb un 7,65 la qualitat d'aquests equipaments. Les conclusions provenen d'un estudi que l'AMB ha dut a terme durant més de 5.000 entrevistes presencials repartides entre 46 parcs metropolitans. La valoració dels parcs metropolitans és cada vegada més bona. El 2019 els usuaris han puntuat amb un 7,65 de mitjana la qualitat percebuda en aquests espais, fet que demostra un aval de la gestió acurada que la MB fa sobre aquests espais verds urbans. El fet més destacat és que tots els parcs han obtingut una valoració superior a 6 i que els usuaris, quan visiten els parcs, se'ls troben millor del que s'esperaven abans d'anar-hi. Aquest fet implica un augment important de la satisfacció ciutadana. Enguany, el Jardí Botànic Històric de Barcelona obté la millor nota de tota la xarxa de parcs, amb un 9,04 de valoració, seguit del Parc de la Solidaritat i de Can Vidalet, tots dos a les plugues del Llobregat, amb un 8,31 i un 8,28 respectivament. Les conclusions provenen d'un estudi que l'AMB ha portat a terme durant els mesos d'abril, maig i juny, amb un total de 5.767 entrevistes presencials, repartides entre 46 parcs metropolitans. En cadascun dels parcs s'han fet entre 100 i 150 entrevistes, amb l'objectiu de garantir un 95,5% de nivell de confiança en l'estudi. Aquest estudi compleix 12 anys des de la primera edició, que va tenir lloc l'any 2007, i des d'aleshores té una freqüència bienal i es detecta un augment de la qualitat percebuda pels usuaris, del 6,99 al 2007 fins al 7,65 al 2019. Reivindicar la plena inclusió a la societat del col·lectiu i la supressió de les barreres que ho impideixen. Aquesta va ser la raó central de la reivindicació que va tenir lloc fa uns dies Esplugues amb motiu del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Aprofitant el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, Esplugues va sumar-se a la iniciativa i va organitzar una jornada lúdica i de conscienciació a l'Espai Robert Brilles, un acte al qual va acudir l'alcaldessa de la ciutat, Pilar Díaz, i altres membres de l'equip de govern i també regidors d'altres grups polítics. El president de l'associació Espluga Sense Barreres, Anton Rodríguez, va instar a suprimir les barreres que existeixen a la ciutat, especialment al comerç. Bueno, a diario pues, nos encontramos barreras arquitectónicas, al cual el comercio eh, a fecha de hoy eh, consideramos que no está adaptado para los ciudadanos, en los cuales personas mayores, no solamente personas con movilidad reducida, sino que consideraríamos también las personas mayores que también tienen movilidad reducida y por lo tanto quisiéramos que el comercio, el comercio de barrio, fuera un poco empatiz que empatizara con nosotros, ¿vale? Que eliminara esas barreras que nos impiden ese acceso y esa inclusión en la comunidad. barreres arquitectòniques en forma de mobiliari urbà, l'estat i forma de les ciutats o alguns espais públics encara sense adaptar són algunes de les dificultats a les quals s'enfronta el col·lectiu que viu amb algun tipus de discapacitat. Una jornada per prendre nota i continuar treballant per la seva plena inclusió. Celebrat un any més el Premi Literari Delta, enguany en la seva desena edició, el guardó continua encoratjant les dones creadores i fomentant la mirada crítica i el pensament per promoure la igualtat d'oportunitats. Celebrada una nova edició del Premi Literari Delta, un guardó que any rere any sorgeix amb l'objectiu d'empoderar les dones i, en concret, a les dones creadores. El que en el seu moment va néixer com un esdeveniment al Baix Llobregat, avui dia ha esdevingut un premi consolidat i amb reconeixement a nivell internacional. Organitzat pel Consell de les Dones del Baix Llobregat, el Premi Literari Delta vol encoratjar les dones a desenvolupar els potencials creatius a través de l'escriptura, fomentant la creació literària i, per tant, el seu reconeixement públic. Una edició récord en participación 48 obras presentadas eh, 48 mujeres que han decidido presentarse a este premio literario y la verdad es que además de, de todo el mundo porque es cierto que de toda España y de Estados Unidos de empoderar a las mujeres a, a ver que, que pueden ser reconocidas en ámbitos que históricamente han sido de los hombres no de las obras premiadas ha valorado aquellas que favorecen la visibilidad de las donas en la sociedad actual o analda de curs de la història de la humanitat, com és el cas de l'obra de la Conchita Solans, qui denuncia la llei espanyola que penalitzava l'adulteri posterior a la Guerra Civil. Vaig conèixer la protagonista, la vaig conèixer, de tal manera que em va impressionar la seva història, perquè vaig veure que era una història inacabada. Aquella, la vida, la vida d'aquella dona era una vida inacabada. I vaig voler, un dia em vaig posar a escriure i vaig, i vaig pensar per què no li canvio la vida? Per què no li faig una vida com a mi m'hagués agradat que l'hagués tingut? Vam tenir unes èpoques fantàstiques en què les dones van pensar que avançàvem a passos a per aconseguir la igualtat i que últimament, per que estem veient i les, i les terribles notícies que surten cada dia a la tele, ens en donem compte de que no. I aquesta és la finalitat del Premi Literari Delta, continuar reivindicant la mirada crítica i el pensament com a claus per transformar la societat i promoure així la igualtat d'oportunitats entre homes i dones en la literatura. Ha tornat la fila de Nadal a les Plugues de Llobregat. Els espluguins i les espluguines van poder gaudir aquest dissabte de tot un assortiment de productes artesans i nadalencs a la Rambla del Carme. Regals, guarniments, alimentació artesana i fins i tot una taverna amb festa són alguns dels detalls que han caracteritzat la Fira de Nadal d'Esplugues que ha tingut lloc aquest cap de setmana a la Rambla del Carme. Decenes de persones s'han donat cita per gaudir de tota mena de productes artesans i de proximitat. Els més demanats, la planta de Nadal i el ram. Hi ha variació de coses de Nadal, des del vest de Nadal, fins als cagatillons... Home, suposo que és seguir una mica el ritual de cada any, no? En plan, cremar el ves, regalar, una mica... No sé si això, el ritual. Nosaltres venem les Nadales de Nadal, la, la flor de Pasqua, i venem el remés de la sort. I després tinc allí els meus nens, que venen cosetes que fan ells, fan xutxes, fan de tot. I els assistents han pogut aprofitar per acabar de fer les últimes compres de decoracions i regals de Nadal. És el primer, el primer cop que passem per aquí i està molt bé i crec que fa calir ambient? Sí, hem passat i hem, hem comprat algunes coses i ara anem a comprar unes altres a fer el dia. M'agrada molt les manualitats i sempre vinc a visitar la Eli. Sobretot les les coses artesanes que hi ha molt, hi ha molt poquet avui en dia d'artesania. I tot plegat, amanit amb actuacions musicals diverses, organitzada per Espluga Viva, la fina de Nadal ha tornat enguany a ser tot un èxit. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai a www.ete.cat. Que passin molt bona nit. Mm -hmm.